En el programa d'aquesta setmana us oferirem el reportatge de la Copa Catalunya Avis, Pares i Fills, organitzada per la Federació Catalana de Golf des del camp del Club de Golf Costa Brava. Una altra prova del circuit Galaxy Golf des del camp de Fontanals Golf i els play-offs del circuit Match Golf des de Torremirona. I recordeu que al final del programa us mostrarem l'agenda de golf dels propers dies. Al bon temps, el sol va ser una de les constants de la Copa de Catalunya Avis, Pares i Fills, que es va disputar per primera vegada al Club de Golf Costa Brava. Jo crec que potser aquest és un dels hàndicaps o de les coses que tindríem que lluitar, que fossin els partits fossin més familiars. És maco que els pares enganxin els fills i juguin. La Federació Catalana de Golf ha posat en marxa aquesta competició per tal de celebrar el seu 50è aniversari. Ha coincidido que tanto la Federación como el Club de Golf Costa Brava celebramos los 50 años de historia, ya que las dos se inauguraron el año 68 y para nosotros ha sido un gran privilegio poder acogerla aquí en nuestro club. La convocatòria va ser un èxit absolut, amb la participació d'un total de 68 parelles. Va ser la demostració empírica que el golf és un esport singular perquè permet als seus practicants gaudir-lo en família, salvant les diferències d'edat. Pues home, se m'ha fet estrany jugar amb el meu fill perquè feia potser 15 anys que no jugàvem plegats i bueno, ara ha sigut una experiència diferent de fa 15 anys que discutíem més. No se me ha hecho nada extraño jugar con mi hija porque como hacemos muchas cosas juntas y el golf es una cosa más y estamos en familia, o sea que perfecto. Jugar sent més gran, doncs, ho fa aprendre d'una altra manera i bueno, tu passes millor, la veritat. No, no et preocupes tant del resultat i disfrutes més de la partida. Me ha gustado jugar a golf con mi madre porque es en familia y me gusta pasar el tiempo con ella. La competició es va disputar a 18 forats, seguint la modalitat Grimsom Chapman, Stroke Play Handicap, amb parelles indistintes formades per avis, pares i nets, fills, en què no participi un benjamí. En el cas de la participació d'un jugador benjamí, el recorregut es va fer a 9 forats. Grimsom Chapman consisteix en que els dos jugadors de la parella llancen la primera bola. El segon cop el fan sobre la bola de la seva parella i llavors decideixen amb quina bola seguiran el recorregut, colpejant-la de manera alterna. Bueno, jo crec que
el camp ha estat preparat durant tota la setmana amb molt de cuidado. Bueno, ja portem 15 dies perquè vam tenir fa dues setmanes el Campionat de Catalunya Sènior, també, i bueno, doncs portem des del mes de setembre preparant el camp amb molt de cuidado, molt de compte. Jo crec que s'han trobat uns greens a primera hora del matí molt ràpids i a última hora de la tarda potser amb la calor que ha fet avui doncs han anat una mica més lents, però en línies generals jo crec que s'han trobat un camp divertit i han pogut disfrutar. Fins a 51 parelles van fer els 18 forats del golf Costa Brava i els guanyadors absoluts van ser la parella formada per Enrique Uriac Torelló i Enrique Uriac Montoro del Reial Club de Golf del Prat, que van signar 63 cops. Sí, la veritat és que ajuda a mantenir les relacions familiars i treure discussions que en altres moments han sigut més tenses amb el joc fruit de les edats de tothom, i aleshores pues, bueno, va apaivagant la situació. Si el resultado de hoy sale mal, no queda en el campo, evidentemente. Luego, una vez llegamos a la Casa Club, es disfrutar y nada, y tan contenta. Everything you want is attainable. La segona parella classificada va ser els que formaven Guillermo Arola i Begoña Arola, del Golf Costa Brava, amb 65 cops. En la categoria infantil, l'equip campió el formaven Vicente Miguel Mestre Soro i Vicente Mestre Carceller, seguits de la parella formada per Joan Panisello Ferrer i Joan Panisello Ferragut. Els dos equips van signar 69 cops. You better step up and get control. Estamos juntas y entonces como que no pasa nada porque ella me va diciendo como que si hago un golpe mal que no pasa nada porque el siguiente lo puedo hacer bien y me va animando. Sí, crec que és una experiència interessant i bueno, també crec que pot reforçar els vincles familiars amb alguna cosa. Tot crec que és profitós. Pel que fa a la categoria de la vins, els primers van ser Pablo García Terol i Susana Vidal Terol, amb 66 cops, mentre que el segon lloc el van ocupar Félix Ribot Serra i Pablo Ribot Soler Cabot, amb 68 cops. Sí, he tingut una gran representació. Ara m'agradaria saber com han anat els resultats, perquè acabo d'acabar l'últim partit amb la meva filla, però sí, hem tingut una representació àmplia i teníem alguns outsiders que comptàvem amb ells per la victòria final. En la categoria de benjamins hi van participar un total de 17 parelles. La primera parella classificada va ser la que formaven Gonzalo Serrano Zanullosa i Gonzalo Serrano Vicente, del Golf Costa Brava, amb 32 cops, mentre que al segon lloc van empatar 34 cops la parella de Vallromanes, Alejandro García Echevarrieta i Adriana García Terol, i 4 parelles del Golf Costa Brava, les formades per Alejandro Barrado Fàbregas i Alejandro Barrado Sanz, Félix Ribot i Olivia Ribot, Llorel Insercé i Carlota Insercé. Creo que se tendrían que organizar más competiciones como la de hoy porque fomentan la afición al golf, fomentan la vida familiar y la vida social del club. Organizar un torneo familiar como este es una idea buenísima. No hay otros torneos hasta ahora igual que este y creemos que es algo que debería tener mucha continuidad en el futuro. La jornada va ser molt especial i emotiva per les característiques del torneig i per tractar-se de la primera edició de la competició. Tots els jugadors van rebre un obsequi a motiu del 50è aniversari de la Federació Catalana a la seva vela Hospitality, on van gaudir d'un refrigeri i d'una copa de cava per cortesia del partner federatiu Segura Viures. Thank you.
Fontanals Golf estem jugant l'última prova del circuit regular, abans de la final. Els jugadors estan competint per agafar les últimes posicions a la classificació i encarant la final. A nosaltres, Fontanals, com a camp, ens encanta. És un camp a la natura, que la gent troba sempre que està en molt bones condicions, diferent amb el tipus de camp que trobem el que és al voltant de Barcelona, i sobretot que estàs aquí i sembla que estiguis en un altre món. La veritat és que hem tingut un cap de setmana molt bo, havia previsió de pluja, al final no ha fet pluja, ha fet sol, ara gira una miqueta d'aire, però ja se sap, la Cerdanya és així, en un moment et pot canviar el temps, de moment ens està aguantant. Serà molt semblant en quant a estructura l'any passat. Farem dissabte i diumenge la suma dels dos resultats, més els punts acumulats que tenen els jugadors segons la seva classificació en el circuit. Molt semblant, també és Stableford, farem dues categories i molt animada, igual que l'any passat, amb moltes sorpreses i molt regal sobretot per tots els jugadors participants de la final. Fem l'entrega de premis de tots els guanyadors de les proves i també, lògicament, de la final i del torneig de la final. Serà, com l'any passat, inoblidable per tots els jugadors i que segur que animarem a que el 2019 segueixin amb nosaltres. Música.
Avui disputem els primers play-offs de la Match World Cup 2018. Estem en un entorn, com podeu veure avui, impressionant. Principis de novembre, temperatura mitja avui es preveu de 17-18 graus. Estem al camp de Torremirona, és un camp que per nosaltres és com està a casa nostra. De fet, no només aquest any hem vingut 5 vegades, sinó l'any que ve, pel calendari 2019, vindrem 6 vegades més. Els golfistes que avui es desplacen fins aquí tenen la sort d'haver trobat un petit canvi de temps. Els últims 10 dies les pluges ens han castigat durament. La sort és que la feina que s'ha fet durant tot l'any ha mantingut el camp en unes magnífiques condicions. Portem un parell de dies que la tarda s'aixeca una miqueta de tramuntana i això ens ajuda a eixugar una miqueta al camp. Al final, avui, dia de sol espectacular, amb neu al Canigó, no es pot demanar més. Tenint en compte que jo a la Match Golf Cup vaig ajudar amb el Joan en el seu moment a crear-la, vale? Vam estar tots dos treballant junts per crear una competició una miqueta diferent, inspirada amb la FedEx Cup americana. Seguim diferents circuits i a vegades ho fem per proximitat, també per poder-ho combinar, però bueno, bé, sempre és un plaer, m'ho passo molt bé. I més avui, que serà medal, serà divertit. És un circuit on l'organització és perfecta, on es cuida el jugador, i això és el que a mi m'interessa. Jo porto ja, és el segon any, que amb el que segueixo la Match Golf Cup. Sobretot hi ha algú que és el que ens ha impulsat a seguir aquesta meravellosa competició, que és el Joan, que li posa una energia i unes ganes que realment ens la transmet a tots nosaltres. Bueno, yo jugaba otro torneo el año pasado y lo que me ha gustado mucho de la Match Golf Cup es el sistema de puntuación. Me parece que es bastante justo y se hace un reset antes de los playoffs y todo el mundo tiene opciones de ganarla. Bueno, vaig descobrir-la l'any passat a la final a PGA Stadium i des del primer moment per part de la organització sempre hem rebut un tracte molt personal i la veritat és que la competició es fa més divertida, sempre estàs pendent a la pàgina web també i la veritat és que crea una competició que a mi m'agrada. És un torneig que fins l'últim dia tens opcions de poder guanyar i per tant, per aquest sol fet i donat la meva agenda laboral i familiar, em va molt bé. Bueno, la veritat és que aquest any els nervis són relatius, ja que no he tingut gaire bones partides, però espero que amb els play-offs pugui fer una pujada important a la classificació. Bé, no tinc masses possibilitats, llavors surto bastant tranquil·la. Bastant tranquil·la, divertit. Anem a passar-nos-ho bé i si podem fer un bon resultat, doncs millor. He de dir que, tot i que la competitivitat la comparo contra mi mateix, vinc nerviós perquè estic en el 6è posició i sí que és cert que hi ha una mica de, ostres, que estic aquí a les portes de poder guanyar, no poder guanyar, però bueno, és el que repeteixo, la meva concentració és cop per cop, forat a forat i el resultat ja no depèn de mi. Bueno, jo he acabat líder del hàndicap inferior, amb el qual tothom m'està carregant de pressió, però jo ja dic que la feina està feta i ara que sigui el que de vulgui, a disfrutar i a passar-ho bé. I have broken out. Now I clearly see. Jo crec que els que juguem a golf i estem una mica obsessionats, som una mica friquis, en part, jo sóc un d'ells. I bueno, pues, no sé, hi ha algú que t'enganxa del golf que et fa llevar-te pues, a les 5 de la matinada amb un somriure d'orella a orella. El teu escapar-te del dia a dia, de la feina i de tot, i bueno, i això d'estar 4 o 5 hores al darrere d'una piloteta, pues, bueno, està molt bé. A veure, jo tota la vida he fet esport. Quan era més jove ho feia més agressiu i ara pues, em va fantàstic. Llàstima d'haver-ho començat abans, però veig que és un esport que el pots continuar fins que el cos aguanti. M'agrada el golf en si, però jo sóc dels que he après a jugar pràcticament, sóc pràcticament autodidacta i he après a jugar pràcticament sol. Vull dir, m'anava al camp de Sant Joan, que ja descansi en pau, i m'anava sol amb la meva bossa a l'esquena i a fer forats cada dia i
No tengo idea, tú, pero cada vez que vengo a un campo me vuelvo loco. Me siento muy bien y, no sé, me hace bien. Doncs mira, perquè ho vaig provar quan tenia uns 25 anys aproximadament i em va agradar moltíssim i ojalà ho hagués provat abans. Soc bastant competitiva, de fet és que encara que no sigui torneig em pico amb el que porti al costat. Hay una presión añadida hoy porque bueno, son los play-offs, es medio del play, está reñida la cosa. Amb el gen competitiu sempre el tenim perquè amb els amics pots anar a jugar de costellada, però és un valor afegit al fet de poder jugar a competició, òbviament. Però bueno, és una mica tot. La meva dona també juga, aleshores és un avantatge perquè podem venir tots dos i podem jugar junts, podem jugar amb els amics, etc. Vull dir que és una mica es combina tot. Home, és una mica de tot. Vens a competir, perquè al final el golf està molt bé, però a mi m'agrada un punt de competició. És veritat que només pot guanyar un, però el que guanyi, escolta, s'ho haurà merescut, perquè... i llavors tots els altres el felicitarem. És el que es tracta, passant-ho bé i al final esportivitat, no?, entre tots. La veritat és que el 2019 serà una temporada espectacular. Estem parlant de més de 40 proves non-stop, és a dir, estem parlant que de gener a desembre cada setmana hi haurà Match World Cup. La Match World Cup és exactament el mateix que la FedEx Cup americana, és una lliga que és tot l'any non-stop i que amb el mateix sistema de puntuació, amb proves regulars, amb proves majors, amb proves play-offs, amb classificatòries, i al final el que volem és donar l'opció a que tots els jugadors amateurs de Catalunya puguin jugar la Match World Cup cada setmana. La Match Golf pues, et dona aquesta possibilitat d'anar variant cada setmana a un camp diferent, a una zona diferent. Els golfistes d'aquí a Catalunya estem acostumats a moure'ns per tot arreu i de fet ens agrada. Ens agrada, pues, bueno, pues, el cap de setmana que ens toca a Tarragona, pues, anem cap allà i anem a dinar una torrosset. Com a tot golfista suposo que el que t'agrada és poder anar variant de camps, perquè les estratègies sempre són diferents. I el bo d'anar acumulant punts és algo divertit perquè et dona una visió de tot l'any que dius, ostres, no passa res si no jugo aquest campionat, que el puc jugar després. I que puguis descartar les que es vagin pitjor, doncs encara és més interessant. Hi ha caps de setmana que no puc jugar i d'altres sí, i els que sí, sempre hi ha Match Golf, amb la qual cosa sempre venim cap aquí. És un bon sistema de final i trobo que és bastant just perquè a nivell amateur tots els jugadors podem tenir un dia tonto, eh? I a vegades en teníem hasta dos i tres, no? Jo recomano a tothom que juguin la Match Golf Cup, que viuran unes experiències impressionants a uns camps preparats sempre a un nivell altíssim, com avui a Torremirona, que veient com està el camp dona gust, o sigui que jo us animo tots a que jugueu a la Match Golf Cup. Bé, ho veig molt còmode per tots vosaltres, hi ha bons camps, jo crec que els millors que tenim aquí a Catalunya, i val la pena seguir-ho tant per l'ambient, pels camps, com per tot plegat. Bé, jo ho recomano a tothom. Pensa que fem esport, caminem, coneixem a gent, o sigui, és completíssim. Per nosaltres sempre és un plaer tenir un grup com el del circuit Match Golf. Nosaltres, la nostra tasca és molt simple, hem de procurar que el camp per ells sempre estigui perfecte. Cada vegada tenim el camp en millors condicions, cada vegada ens permetem més el luxe d'anar seleccionant quins circuits passen per Torremirona i quins, malauradament, hem de descartar. El binomi amb el circuit Match Golf sempre ha estat una garantia d'èxit i, per tant, comptem amb ells ara i sempre. No només el camp està molt bé, sinó que ens tracten, i tot l'estaf directiu i tot l'estaf del camp de Torremirona sempre ens ha tractat molt bé. Tots els jugadors sempre han respost, sempre hem tingut les fases de la Match Golf, tant la fase regular com la fase final, sempre hem tingut ple. La veritat és que aprofito la vinentesa per agrair a en Kilian, el director de Torremirona Golf, no només pel suport, sinó per l'estat del camp i el fet que puguem aquí disputar les finals.